Lluïsa, benvinguda en el nostre restaurant. Moltes gràcies. Com pots veure, d'estil mallorquí, sí, però amb els nostres tocs especials d'art. Claro, que són el que fan que tingui l'hotel aquest carisma. Exacte. Tenim obres com aquesta d'aquí, que és de Montserrat Clausell, però també al voltant de tot l'hotel tenim obres d'art com d'en Fernando Fabré, mallorquí, i de Montserrat Clausell. Són obres Catalunya. Importants. Són realment. Obres molt importants. I aquest ventanal aquí que també te dona l'exterior, que te fa ganes de seure. El pati és el primordial per nosaltres. Exactament, exactament. Tot gira en voltant en aquest pati. Exacte. Doncs així. Exacte. Mm-hmm. Bueno, i t'he preparat un parell de plats perquè puguis veure ara què és el que oferim. M'he fitxat, ho estava mirant perquè realment fan menjera. Sí, què m'has preparat, també? Pues hem preparat una porcelleta en el forn, molt típica mallorquina, sí? I un frit de marisc, també típic mallorquí, i a més són plats, la porcelleta seria un poc més ara d'aquest temps que estem acabant, però aquí mallorquí, ara en l'estiu, està molt bé. O sigui, la carta, vosaltres oferiu una carta al client de mallorquina 100% o intenteu posar una espècie de més un menjar internacional? No, el nostre concepte és cuina mallorquina mediterrània, que és el que realment el client tant de fora com el client propi de Silla mos demana. Llavors tenim una carta, per exemple també tenim unes aubergines rellenes, que és molt típic mallorquí, i llavors es oferim aquest tipus de menjar. I aquest client que vosaltres teniu aquí, a un hotel de 5 estrelles, supos que és un client molt exigent, de qualque manera. Ho és, però nosaltres també som exigents en nosaltres mateixos i amb el servei que li donem a ells. Llavors, som un equip de 18 persones que estem a l'hotel oferint aquest servei al client. Som tots molt detallistes i cuidant molt el detall cap a ells. Llavors, som poquets, però realment per les habitacions que tenim 14 habitacions dins l'hotel, oferim un servei d'exclusivitat i molt cuidat el detall cap a ells. Molt personalitzat. És molt personalitzat. Que aquest client que ve aquí a un hotel que està realment en el centre de ciutat, o sigui, te deu demanar pràcticament un programa de vacació per ell, personalitzat. Exacte. Nosaltres, l'equip de recepció és qui s'encarrega de fer i organitzar tots aquests dies de vacances que els nostres clients estan a l'hotel. Ja sigui quan arriben o antes d'arribar, perquè molts antes d'arribar ja ens demanen què poden fer amb aquests 4 dies que ells estaran a Mallorca. Llavors, no només ens centrem en el centre, sí que és vera que estan situats en el centre de Palma dins la murada antiga, els oferim tots els serveis i totes les visites possibles per conèixer el que és Palma Centre, però no només ens quedem aquí, sinó que també sortim de Palma i els hi recomanem Solla, Alcudi, Pollença, tots aquests llocs. Clar, el més important de Silla. Exacte. I quina és la nacionalitat que demana un turisme urbà, com pot ser aquest cas? Doncs pues, realment, l'hotel els agrada molt en el turisme anglès. Ah, sí? Sí, sí. Podria ser estrany, ja que normalment Mallorca, illa, sol, platja, alemany. Sí, la veritat és que normalment pensem més en el turisme nòrdic, alemany, no? Exacte, però aquí és diferent. Nosaltres és anglès, sí que és veritat que ve seguit del turisme alemany i turisme d'Estats Units, que mai ho diria. Nord-americans, els encanta aquest tipus d'hotel, l'arquitectura, la decoració, tot l'art.